Treu el carro, això. Aquí n'hi ha una. Aquí n'hi ha una. No, però s'ha d'ampliar. Gel i llamona, sisplau. Vale? Au, passi-ho bé. Adiós, adiós. Ja li dic 40 vegades el dels calés. Això és la que ha vingut abans. Sí. Quin Perquè Xavi és? el Xavi, El Xavi. que allà al Podent. Jo li dic, senyor, què s'ha fet? Qui és l'Alpudent? Aquell que és penal que hi havia ara que jugava a la màquina. Encara gitano? No, Ulleres, el prim. Ah! Vull que sempre tira les coses per terra. No, el Xavi és un altre, que m'ho donat més. Què passa? No, que es veu ferir, però jo penso que sa mare també viu a l'Inòpia. Que hi van anar, molt ben formats, Cisco, ja se'l que va ben format. Que hi van anar a l'Escorpi, em sembla, i van emborratxar, i el Xavi els hi va arribar ben borratxo a casa. Això. Però si no porta mai calés. Però bueno, l'altre li tocava... Això sí que no li he dit, que li 3.000 peles a la màquina, però jo amb sa mare no li he dit. I què feia que jugava al futbol i no al billar? Ai, sí, jo em sembla que jugava al futbol al billar. Però la seva mare ha vingut. Sí. Posa'm el Toni que ve, d'allò que la filmaré. És que aquesta màquina no és. Donar un nou de... No. Lladrona. Què fan els lladres, lladrar? Té olors. Molts mal de patates. Veu això d'aquí davant? Feu com els famosos. Ai, No, són patates, sisplau. Val deixar una ampolla, una mica de xampanya oberta. Qui? Les trobo molt bones i les trobo a la vista per no ser gràcies. Però a mi això no m'agrada. Ni això i una merda. Doncs ets molt burra. No m'agrada, David, el Et pollastre. fots aquella merda d'allò, què? Allò és petit així que... Allò és merda. Allò no ets ni pollastre. Ara m'agrada, ara m'agrada. I això que és pollastre no t'agrada. No, tu ets burla. Tu et sembla que davant de d'allò s'ha de fotre aquí... Jo, Dolors, dic el que penso, encara que et sàpiga greu. Que t'agradi allò i no t'agradi això, amb la bona pinta que El fot. pollastre, David, no m'agrada gens. Allò, tipus de Fa picant. 3 mesos que no hem menjat pollastre. Cabo ja ho veuré jo. Va fer Que diu mal. que ets burla. Ara, Jo ara a casa meva tinc musacà i després tinc ra. Que és bo, que és bo. Sí. Però això no diré no m'agrada. Però que t'hi donat un que és menys bitter que l'altre. Ah, no, li agrada un litre, l'arròs. Vinga. I fresolits, que molt. A mi no m'agrada que em filmi. Prou, mama, prou, hosti. Fresolit què? Fotré un bolet i quedarà filmat, Dolors, ninja i mostega. Hombre, ja. Cago en l'hosti. I ara estem veient el Jaume com l'estan tallant el cabell. Allà estem veient com estan tallant els cabells ara. Jaume va a la mili. El Jaume és quan va a la mili i entra la model i ara li posem el número. Me la van deixar i... Exacte, sí, que no em diguis que avui està quedant bé. A veure? Com ho veus? Com ho Estàs veus? guapíssim, tio! Més bé que mai, xaval! Estàs més bé que mai, xaval!
esta parte de Guadalajara. Y después vaya a crear los días de cada día, tío. Yo ya no juego más a billar, ya le he quitado carnes que no me convoquen. ¡Hala, tío! Esta semana podía convocar. Y dic, va, nano, ja, cigarro. Vindre aquí a les 9, Jo amb el Manel. Manel, s'endria la càmera. Ah, joder, tío. No, a mi no m'agrada això. Que siempre me has pegado, tío. He guanyat una partida, estic tranquil. No de 7, tio. I abans de jugar m'hi he guanyat 10 i em havia perdut una. Contra el Rupert. Les has guanyat abans. ¿Y tú qué has hecho de la reunión? ¿Tú con Dios no? ¿La reunión que has hecho? ¿Ha ganado? Deu fer. Nadie más sabió para mí. Ah, tío, ¿con Deu? Tío, que venimos desde la nueva caminando, tío. Ara anaves o no? No. No te he visto.
Ara grava. Ara gravo. Ara grava. Però tampoc és massa cosa.